Per mi, Europa és el futur. És el futur, no només el meu propi futur, sinó el futur dels meus, de la meva família i dels 500 milions de ciutadans que comparteixen amb mi la ciutadania europea. Europa és l'única via possible per assegurar per nosaltres i pels que vinguin després el mateix nivell de prestació social, de benestar econòmic, de respecte dels drets humans i dels valors fonamentals dels quals molta gent hem pogut gaudir en els últims anys. És una crisi que, de fet, crec que d'alguna manera va lligada al creixement de la pròpia Unió Europea. La Unió Europea va començar com un mercat i s'està convertint en una cosa molt més important, s'està convertint en un ens que té autèntica sobirania política, econòmica, monetària. Això no es fa en dos dies i això no es fa amb l'aquiescència de tothom al mateix temps. I per tant és normal que estigui sotmesa a aquestes crisis, que algunes vegades són crisis de creixement. I jo crec que contra aquesta crisi el que convé és voluntat, voluntat política i sobretot voluntat d'explicació i voluntat d'estar a prop dels ciutadans, perquè si els ciutadans no accepten la construcció europea s'aturarà. L'auge de l'extrema dreta jo crec que respon en molt bona part a la por de la gent al canvi, a la por de no saber què és el que vindrà, a la por lligada a la globalització. El món és molt més complex ara que abans. Estem veient com generacions joves es troben amb més dificultats de les dificultats que van tenir els seus pares en el seu moment. Això és molt difícil d'entendre i sobretot és molt difícil d'acceptar. I si els partits polítics i les ideologies no s'adapten a això i no donen respostes reals a aquests problemes, és evident, és fàcil, és normal, és humà que la gent busqui les respostes a on segurament el que se'ls diu els pot convèncer, però això que se'ls diu o això que se'ls promet després no se'ls podrà donar. Jo crec que la crisi de la socialdemocràcia, que no és la mateixa a tot arreu, perquè hi ha països on, diguem-ne, aquesta crisi és més fàcil de percebre que amb altres, com també la crisi d'altres ideologies polítiques, té a veure amb el que deia abans, té a veure amb la globalització, té a veure amb que ara les respostes als problemes són molt més complexes que abans. Té a veure amb el fet que moltes coses que abans es podien resoldre a nivell nacional, ara només es poden resoldre a nivell europeu o fins i tot, ni tan sols, a nivell mundial. I per tant, això posa una mica a prova les teories polítiques i posa una mica a prova totes les receptes que sí que havien funcionat durant molts anys. La universitat sempre ha estat més oberta que la resta de la societat. La universitat és universalitat i la universitat no tindria cap sentit si no estigués oberta, oberta a diferents cultures, oberta als intercanvis de coneixement, oberta als intercanvis d'estudiants. D'alguna manera la Unió Europea també s'hauria d'inspirar d'això i ho fa. I el fet de que, per exemple, des de fa molts anys s'hagin posat en marxa projectes com, per exemple, el programa Erasmus, demostra que s'ha entès que la mobilitat, que l'intercanvi cultural, l'intercanvi social, fins i tot l'intercanvi humà, que van tan lligats a la universitat, és també, d'alguna manera, la via de fer Europa. Qui estudia comunicació sap que en la comunicació, a part de convèncer, d'alguna manera s'han de despertar els sentiments, les emocions. I jo crec que el que ha fallat molt en la comunicació europea en aquests últims anys, tant la que fem nosaltres des de les institucions com la que fan els polítics i els governs dels estats membres, és que hem estat massa racionals. Hem intentat sempre demostrar per la via de la raó la necessitat de la Unió Europea. I jo crec que, a més de la raó, que evidentment és molt important, cal l'emoció, cal despertar els sentiments i d'alguna manera cal també que la gent es mostri orgullosa de ser europea. No tothom al món té les possibilitats dels europeus, no tothom al món viu en una societat, en el fons, tan justa o tan moderna com la societat europea, evidentment amb els seus defectes. I d'això ens hem de sentir orgullosos i, per tant, per aquí segurament trobarem l'explicació.